Josep, m'has fet llegir un llibre que a mi m'ha entristit molt. Per què? Sí, no ho sé. Aquest és la Kennediana, del Vicenç Pagès Jordà, que diuen que és un llibre pòstum. No ho diuen, és un llibre pòstum. Bueno, inacabat, potser. No ho sé, aquest és un dels misteris que tinc, jo sí. Bueno, jo crec que sí que... Bueno, deixem-ho, és un llibre sobre el mite dels Kennedy. El mite no, la realitat, la saga dels Kennedy. Sí, però és com de construir... No és de construir, és explicar un mite, perquè els Kennedy són mite. Bueno, no ho sé, a la meva generació sí. Ara li preguntava aquí a la Mercè, dic, els Kennedy tu què? I es va, els Kennedy, per elles és arxiu històric, no? Sí, suposo que sí. Per mi no, per mi és cosa viva. Jo havia seguit a Lola, de la meva àvia, perquè la Jackie Kennedy, a Lola, i després amb la derivada de la Tina Onassis, que no era filla d'ella, però era una Onassis, i una mica, i el John, i tot això sí que jo vaig arribar a tenir-ho com un mite, no? Jo veia que jo era una estela d'un mite. Llavors, en Pagès Jordà aquí fa com un retrat de tota la família. Reuneix totes les dades que n'he trobat moltes, ho hem de confessar, i les va lligant, explicant el que va passar la primera meitat del llibre. I després, la segona meitat del llibre, fa una cosa molt curiosa, que és que busca enllaços, busca coincidències. Jo crec que hi ha moments en què desbarra i tot, Bueno, però és molt interessant. Hi ha un moment que comença a això, com es deia, les coses, o amb les lletres... Amb les inicials de les persones. Sí, tothom es deia Lee. No sé, sí. Tothom es deia Lee, el Lee Harvey Oswald, el Lee no sé què, la Lee era la germana de la Jackie, el general Lee, que casualment vivia no sé on i havia passat per allà, que està allò. Però, en definitiva, a mi m'ha entristit molt perquè he pensat, hosti, amb tant de poder, tanta riquesa, i quines vides més... Ell insisteix que és una tragèdia grega. Sí, és una història d'una tragèdia grega. Ahir jo hi deia, és grec, és purament allò, és la maledicció d'Èdip posada en una família. El pare decideix que la família serà els que regnaran als Estats Units durant 2 generacions quasi. I pareix 3 fills guapos, rics, intel·ligents, atlètics, tots, perquè siguin presidents dels Estats Units. Sí. I fracassa estrepitosament. I mor després, ell ja, després de... Ho veu com fracassa. Bueno, és un llibre, m'ha semblat molt original. Molt ben escrit, amb moltes referències, li agrada molt jugar a les referències de cine, tota l'estona aquesta pel·lícula, aquest llibre... Perquè parla del mite, i llavors hi posa les novel·les també, i pel·lícules que jo n'he vist alguna, i esclar, la gràcia més gran és que t'explica les imatges que per una persona de la meva edat són imatges que conec perfectament, que les vaig mamar. Jo les he vist ja de... M'ha recordat molt la pel·lícula que vaig veure que la cita molt, la del JFK Caso Abierto, aquella del Kevin Costner, dirigida pel Oliver Stone. I una mica m'ha portat a mirar el recorregut aquest de Dallas, tan mític, i aquest moment en què la Jackie aguanta el cervell del seu marit, que ho diu... Aquí m'aga una cosa, és que la primera reacció de la Jackie va ser fugir. I per això es posa de 4 grapes sobre la capota del darrere, però torna al cervell, i això qui ho agrada. Però bueno, és igual, a mi em va agradar molt la foto de l'assassinat del Lee Oswald. Del Lee Oswald, que això va ser també... Aquesta la van emetre en directe, ho diu també. Això va ser emès en directe, aquest assassinat. És que és això, jo penso que tu i jo estem validant que és un mite. Sí, és un mite, és una tragèdia, és moltes coses. I el llibre ho resumeix molt bé. És la trama perfecta, és a dir, ningú hagués pensat que tot això pogués acabar. Ho poses en una novel·la i... encara està oberta. No és una novel·la tampoc, és això... No, però això ho poses en una novel·la i et diuen que... O el que diu, no? En aquest món modern haguessin fet una sèrie de 24 temporades i encara no haguessin acabat. És Joc de Trons portat al límit i tal. I bueno, jo penso que ens ha agradat molt i t'agraeixo molt que l'hagis recomanat. Hi ha una editorial nova que és Folk i Folk, del etern Ernest Folk. Suposo. Sí, t'ho dic jo. Kennediana.